aquell. Bueno, estem aquí amb l'Oil Koh Chang i ara hem fet un break per dinar i ens trobem al poble de pescadors Ban Ban Bao, que és un poblet molt petit, fet tot de fusta, i bàsicament hi ha aquí uns quants restaurants i unes quantes botigues, i la gent viu del turisme que hi ha i també de la pesca. Ens han posat al dinar, l'arròs que no falti, la nostra cervesa i una miqueta perquè veieu com és aquest poblet. Està tot construït a sobre del mar. És un lloc ideal a Koh Chang si busques tranquil·litat, i també molt barat en comparació de les illes del sud de Tailàndia. Trobo que aquí és barat. Per 4 euros pots dormir en un bungaló ben equipat a tocar de la platja. Comencem a dinar. Adeu.